Anem a veure un vídeo sobre la depressió, tractaments i formes d'aparició. Em dic Xavier Conesa, sóc psicòleg. Benvingut a aquest vídeo i abordarem els principals símptomes de la depressió, així com dels tractaments que existeixen actualment i que han demostrat ser útils en el tractament d'aquesta malaltia psicològica. Què és la depressió? Les principals característiques que defineixen aquesta malaltia psicològica són els sentiments de tristesa, de desesperança i de culpabilitat. Això vol dir que una persona que viu amb depressió, la major part del temps del dia, té un estat d'ànim decaigut, a més, ha perdut tota esperança sobre situacions del futur, sobre projectes que podria desenvolupar. Tanmateix, percebeix que tot allò que està malament té a veure amb la meva pròpia responsabilitat. És a dir, jo no sóc el suficientment vàlid per desenvolupar i desenvolupar-me en les coses que he de fer en la meva vida, en el dia a dia. Un altre grup de símptomes que apareixen a la depressió és la falta de plaer en la realització de les activitats. La meva dificultat per concentrar-me. Així es manifesta la depressió a les persones, traient el plaer per aquelles coses que abans, de manera quotidiana, hi trobava plaer, com passejar el gos o inclús en la vida o les activitats sexuals. De la mateixa forma, els costa molt treball posar atenció i concentració en aquelles activitats que estan fent, el que els porta a cometre, òbviament, molts errors, que pot inclús repercutir en el tema laboral i en les relacions interpersonals. Els canvis en les ganes de menjar, la son, també són símptomes de la depressió. Hi ha persones que, quan presenten aquest patiment, incrementen o redueixen les hores de son. De la mateixa manera, la gana canvia, pot incrementar-se o pot reduir-se d'una manera dràstica, sense que la persona estigui disposada a fer cap tipus de dieta ni que respon a un propòsit de pujar o baixar pes. La irritabilitat també forma part de la depressió. Es tracta de que la persona se'n sent amb gran facilitat davant aquests estats negatius o està molt susceptible a veure les falles i les equivocacions dels altres. D'aquesta manera pot resultar també com una persona agressiva, finalment, un altre dels símptomes més greus de la depressió són els pensaments de suïcidi. Aquestes idees en les que em vull treure la vida o en les que començo a pensar com seria el món si jo no hi fos, qui patiria si jo morís. Si deixés una carta, quines frases posaria? Aquest tipus de pensaments suïcides són típics de la depressió greu. En el món viuen 322 milions de persones que pateixen depressió. Alguna vegada a aquestes persones se'ls ha diagnosticat la malaltia de la depressió. Amb aquestes dades, podem saber que la depressió és més comuna en dones que en homes i que hi ha diferències en com es manifesten, segons el sexe i l'edat. Els homes, per exemple, solen demanar molt menys ajuda quan es tracta de la depressió. No ho solen manifestar. I si es manifesta és sobretot amb irritabilitat o cansament. Així, tendeixen a buscar solucions fàcils com l'alcohol o fumar o altres dependències. Potser les dones són més comunicatives i és més comú l'element de tristesa i de tancament en si mateixes. En els nens petits sol manifestar-se més aviat com fracàs escolar, preocupació perquè se separen dels pares, la por que se separin, ansietat, angoixa o inclús preocupació
per la mort dels propis pares. Els adolescents que estan en depressió solen estar normalment malhumorats, irritables i tenen un fracàs escolar important. Existeixen almenys quatre tipus de depressions. Una depressió molt aguda, que s'anomena trastorn depressiu major, que sol durar períodes de 2 setmanes fins tots aquests símptomes dels que n'hem parlat es manifesten en la seva forma més severa. Són períodes curts de temps on la depressió s'amplifica al màxim i que moltes vegades torna disfuncional a la persona durant aquest període. Altre tipus de depressió, la depressió crònica, també coneguda com a distímia, són símptomes de depressió més lleus, però que es presenten durant un període de temps molt llarg. Almenys han d'estar presents 2 anys, 3 o 4, però en aquests 2 o 3 anys l'estat d'ànim de caigut, l'apatia i els símptomes que abans hem esmentat han d'estar presents sempre de forma continuada i afectant de manera important el funcionament quotidià de l'individu. Altres tipus de depressions són la depressió estacional, que es dona sobretot en períodes d'hivern, on quan els dies són més curts, la nit més llarga, i la depressió premenstrual, que està associada a aquest síndrome. Les formes de tractament de la depressió bàsicament són de 2 tipus, l'ajuda farmacològica i l'ajuda no farmacològica. Sobre el tema de la farmacologia, estem parlant de medicaments antidepressius, preferentment haurem de ser vigilats, receptats per un metge psiquiatre, i aquest determinarà quin tipus d'antidepressiu i en quines dosis és la dosi ideal per reduir la sintomatologia depressiva. És important fer notar que els medicaments, malgrat que tinguin alguns efectes secundaris, són mínims si els comparem amb els beneficis que aporten a la persona depressiva i a la qualitat de vida que li aporta. És molt important evitar l'automedicació, malgrat que algun familiar li hagi funcionat un antidepressiu concret, no vol dir que a nosaltres ens hagi de funcionar de la mateixa manera. Algunes persones prefereixen no prendre medicacions perquè els fan sentir malament o més febles o més xafats. El que generalment recomanem és que els medicaments són una eina que serà útil per resoldre situacions que estic vivint actualment. És com si diguéssim que em nego a utilitzar ulleres perquè em fan perdre estètica. He d'acceptar l'ajuda, he d'acceptar el medicament. És una eina molt vàlida i decideixo usar-la perquè m'aporta molts beneficis contra els mínims prejudicis, si és que es donen. A partir de la segona, tercera, quarta setmana es comencen a notar els efectes de l'antidepressiu. Hem de ser cauts i deixar que el professional decideixi el tipus de farmacologia que em pot ajudar. És fonamental que el medicament l'iniciem i el continuem i l'acabem sempre de la mà del professional. Això pot evitar que tinguem efectes adversos que no esperàvem tenir-los. L'altra forma del tractament de la depressió és la no farmacològica, és la psicoteràpia, el tractament psicològic. Per això la teràpia cognitiu-conductual ha tingut un gran desenvolupament i èxit en el moment de tractar la depressió. Aquesta es basa en la idea de que els nostres pensaments són el pilar fonamental que ens porta als estats d'ànim depressius. A la part més profunda del nostre inconscient es construeixen creences irracionals que alimenten aquesta depressió.
Òbviament, si fusionem un tractament psicològic i un tractament psicofarmacològic, les possibilitats de millora són òbvies. I en qualsevol cas, l'OMS sempre recomanaria fusionar el tema psicològic amb el tema farmacològic. Sabem que el 90% de les persones que se suïciden tenen un tractament diagnosticat de depressió. El fet de que la depressió no em deixi veure un futur o una solució als problemes és part de la pròpia malaltia. Si en alguna ocasió has tingut pensaments d'aquesta naturalesa, hauries de fer el pas de buscar recolzament, ja sigui en l'àmbit de la psiquiatria o en l'àmbit de la psicologia, i tant de bo fossin els dos fusionats. Moltíssimes gràcies per escoltar. Soc Xavier Conesa, psicòleg.